Ok. Ah, start. Yeah. El meu nom és Beatriz. Wait, I'm thinking in English It's now. okay. Wait, I have to change my mind. Okay. El meu nom és Beatriz. I'm thinking in English, sorry. It's okay. Visc a Catalunya. Jo visc molt a prop de Barcelona. I he vingut aquí per aprendre molt més l'anglès. La meva professora d'anglès ha sigut una persona fantàstica. El seu nom és Kate. No només vull dir que ha sigut una bona professora, vull dir que ha sigut una excel·lent persona amb una qualitat increïble. Les activitats a la tarda han estat molt bé. Ara, si hagués pogut triar alguna diferent, hagués triat alguna no tan pensada per als nens. I a la meva casa ha estat molt bé, la casa era molt gran, el dinar a la nit era magnífic, amb la propietària de la casa ens preparava dinars molt bons, típics d'Irlanda. He tingut uns dies meravellosos i totes les coses han estat molt bé. Okay. It was difficult because I was